Soc la Laia, gestionem Can Facèrcia i Free Ride Pallars, que és de lloguer d'e-bikes. Ser entitat col·laboradora del Geoparc és una bona opció perquè, per una banda, es treballa en equip i estem dins una marca mundial com és la UNESCO. Estem a un territori petit, ple de gastronomia, natura, paisatge, molta cultura i es pot descobrir tot en molt pocs dies. Jo soc Geoparc.